Arribem a finals de setmana i un cop més toca fer balanç del que han estat aquests darrers dies. El dilluns vam fer balanç de la campanya Lleida és fosca. Hem detectat prop de 200 punts foscos a la ciutat de Lleida, en diferents barris de la ciutat, i a partir d'aquí el que hem fet és demanar que aquesta partida de 100.000 euros que vam aconseguir que es destini a millorar l'enllumenat d'aquests carrers. També vam preguntar a l'equip de govern socialista quan es recaptava per radars i quin era el funcionament, perquè la sinistralitat a la ciutat, lluny de baixar, s'ha incrementat i els recursos de les sancions i de les multes s'havia de destinar precisament a que hi hagués menys accidents. I acabem precisament amb l'inici d'una campanya, una campanya que serà molt intensa i una campanya que des de Lleida hem d'enviar un missatge molt clar a l'Estat espanyol que ens refermem amb el procés que hem iniciat tots plegats el passat 27 de setembre.